Com a president de Nova Economia Fòrum, tinc la satisfacció de donar-vos la benvinguda a l'acte de la Tribuna Catalunya del Fòrum Europa que organitzem amb la col·laboració d'Assistència Sanitària i Grup Santander. Avui clausurem el curs del Fòrum Europa, Tribuna Catalunya, amb la senyora Neus Munté, vicepresidenta, consellera de Benestar Social i Família i portaveu del Govern de la Generalitat de Catalunya, que serà presentada per el senyor Toni Espinal, director general de la Fundació Ampans. Benvolguts, amics, Neus i Toni, la tribuna és vostra. Honorable vicepresidenta del Govern de la Generalitat de Catalunya i consellera de Benestar Social i Família, president de Nova Economia Fòrum, patrocinadors, consellers, conselleres, diputats, diputades, autoritats, amics, molt bon dia. Primer de tot, moltes gràcies per convidar-me en aquest acte. Per mi és un honor estar aquí, davant de personalitats distingides del nostre país, per introduir amb una persona de la rellevància de la nostra consellera, la Neus Munté. Entenc aquesta invitació com un reconeixement a Ampans, com un reconeixement als 50 anys de compromís de la Fundació Ampans amb les persones amb discapacitat i amb el territori, el nostre territori, que és la comarca del Bages. També entenc com un gest de sensibilitat i de posar en valor la feina de totes les entitats del tercer sector, i en especial les 300 entitats que treballen cada dia amb les persones amb discapacitat intel·lectual. A Catalunya hi ha unes 52.000 persones amb discapacitat intel·lectual amb certificat, quasi un 50% més que fa 10 anys. Aquest creixement, com es pot deduir, no és proporcional al creixement de la població. Hi ha hagut un creixement important en número de persones, però també un creixement important en la complexitat de les persones. Per una banda, l'envelliment, producte de la major esperança de vida també de les persones amb discapacitat, i per una altra banda, factors afegits a la discapacitat com la malaltia mental o els trastorns de conducta. És obvi també que els pressupostos d'aquests anys no han estat proporcionals a l'increment del número de persones amb certificat de discapacitat i a la demanda de serveis, la qual cosa ha generat certes dificultats o dificultats a l'accés de les noves persones als serveis. Per altra banda, s'ha de dir, serveis a Catalunya d'alta qualitat. Hi ha un problema de pressupostos, és evident, però no només. Entre tots, sector públic, tercer sector, entre Generalitat, món local, federacions, entitats, associacions de familiars, usuaris, hem de continuar avançant. Innovant, buscant nous models, redissenyant serveis, fent models sostenibles, centrats en les persones, amb millor coordinació entre sistemes, donant suports personalitzats a les persones, empoderant a cada una de les persones perquè sigui el protagonista del seu projecte de vida, amb els seus familiars com a còmplices necessàries i maximitzant les oportunitats d'inclusió. Inclusió, entre parèntesis, sempre que sigui possible. No en tots els casos ho és, i des de la coherència. Difonem valors, teixint xarxes de suport, de relacions, vincles personals, promovent, en definitiva, una societat més comprensiva i més inclusiva que afavoreixin els suports naturals de les persones i doni oportunitats a cada una d'elles. Ampans, com moltes organitzacions de la discapacitat i del tercer sector social, no només som proveïdors de serveis de l'administració, que també ho som. Som agents col·laboradors en el procés de transformació de la societat, transmetent valors, innovant, generant complicitats, també buscant l'excel·lència en la gestió, transformant les nostres organitzacions, sent eficients en la gestió dels recursos, generant i compartint coneixement, traspassant barreres, fomentant aprenentatges individuals i organitzacionals, buscant resultats personals i organitzacionals.
voldria fer un petit reconeixement als treballadors del sector social, en general poc reconeguts socialment, però que porten un gran valor treballant amb passió i professionalitat per fer una societat millor. Però, de fet, venia a presentar la consellera. La consellera la conec des que la van nomenar. Poc després de nomenar-la vam tenir la sort, la vam convidar i vam tenir la sort que vingués a passar un dissabte en Pans, a conèixer de primera mà totes les nostres activitats. Sempre que li hem demanat que ens vingués a veure, li hem demanat hora, doncs ens ha concedit la visita i podríem dir que ha estat una persona sensible i propera, que sempre ha volgut escoltar la gent, escoltar tots els actors de la nostra organització, escoltar les opinions, les necessitats dels usuaris, dels familiars, dels professionals de l'organització. Ha seguit de prop l'evolució de l'entitat i li hem d'agrair també que ens ha difós a través de les xarxes socials, que n'és una bona seguidora, doncs les bones pràctiques que hem fet des d'en Pans. Quan hem tingut males notícies, que també n'hem tingut, i disgustos també ens n'ha donat, els ha afrontat i ens ho ha comunicat personalment, la qual cosa és d'agrair, i ha intentat sempre minimitzar els efectes dels disgustos produïts. El seu lideratge i caràcter dialogant, malgrat les limitacions pressupostàries, ha aconseguit aglutinar voluntats, sumar adhesions dels diferents actors del món local, federacions, entitats, partits, en aspectes socials rellevants pel nostre país. I alguns exemples en poden ser el Pacte Nacional per la Pobresa, el Pla d'Infància, el Pla de Joventut o la Llei d'Accessibilitat. Consellera, jo també vull que el meu país sigui lliure, volem que sigui lliure i especialment que sigui lliure per avançar en polítiques socials sostenibles, per construir una societat més justa, més solidària, més acollidora, que ens faci un país capdavanter en drets i oportunitats per a totes les persones, també per a les persones amb discapacitat. Moltes gràcies de nou per haver-me convidat i haver-me tingut aquest privilegi i res més, consellera. Molt bon dia. En primer lloc, una salutació a totes les persones que avui ens acompanyen, els consellers i la consellera, els diputats i diputades, president de grup parlamentari, el president Montilla, els regidors, regidores, el president de la CECOT, el president del Consell de Treball Econòmic i Social, secretari general de la UGT de Catalunya, president de la taula del tercer sector social, secretari general de la presidència, regidors, regidores i representants d'entitats, de federacions, d'associacions del tercer sector social i també representants del món empresarial. Un agraïment a Toni Espinal, que és el director general d'en Pans, com ell mateix ha explicat, per la seva presentació. I sí, volia parlar un moment d'en Pans com a entitat que enguany compleix 50 anys. D'ençà que un grup de pares i mares amb fills amb discapacitat intel·lectual van unir-se per lluitar per la seva plena integració. Aquells eren uns moments en què no existien pràcticament serveis per atendre aquestes persones, ni des de la vessant educativa, ni ocupacional, ni residencial. Famílies, professionals, voluntaris, que al llarg dels anys han anat creant una xarxa on hi té cabuda en aquests moments aspectes com el lleure, com l'esport, com les tuteles i amb el suport de les administracions. I volia amb aquesta referència felicitar en Pans pels seus 50 anys i per extensió, com molt bé deia Antoni, totes les entitats del tercer sector social i de l'àmbit de la discapacitat especialment, que tenen orígens semblants, que batallen per poder oferir atenció i suport a tantes persones i cercar també complicitats i sinergies amb les empreses, amb la resta d'institucions. El nostre país ha mostrat sempre sensibilitat envers la discapacitat i les administracions ens hi hem compromès amb normes, algunes pioneres i amb programes concrets. Si bé som plenament conscients de les dificultats existents, dels reptes pendents,
de l'efecte de la crisi en aquestes persones i en les entitats que la representen. Malgrat això, el nostre compromís es manté intacte. I moltes gràcies al Fòrum Nova Economia per convidar-me novament a aquest esmorzar, que avui té una clara connotació de balanç, de tancament de curs o de temporada. Ho faig amb molt de gust, molt ben acompanyada, i amb la intenció de referir-me a com Catalunya pot guanyar amb equitat i amb justícia social, partint d'unes bases que ja estan sentades, que venen de lluny, i d'altres iniciatives més recents que també reforcen aquesta idea i aquest objectiu de futur. Després d'un intens període de construcció de l'estat del benestar, amb l'arribada de la democràcia, amb la recuperació de l'autogovern, del qual tots n'hem estat actius coprotagonistes, els reptes i les transformacions de la societat d'avui dia ens obliguen a repensar i a redissenyar l'estat del benestar per garantir els seus objectius, reforçar els drets socials i els valors que el fonamenten, com la transversalitat, la universalitat, la igualtat d'oportunitats o la cohesió, i adquirir nous enfocaments que siguin capaços d'empoderar i de protegir millor les persones. Fins ara, el nostre estat del benestar ha estat més orientat a protegir les persones grans més que no pas els infants o els joves, més capaç de curar i d'atendre que no pas de responsabilitzar o de prevenir, i més vist com a despesa que com a inversió. De fet, fa justament una setmana, en la presentació de la nova Junta Directiva de la taula del tercer sector social, el seu nou president, l'Oriol Illa, es preguntava que per què quan parlem d'infraestructures ho fem en termes d'inversió social i, en canvi, quan parlem de polítiques socials ho fem sovint en termes de despesa. És una bona pregunta. Un estat del benestar més preparat per donar resposta a grans col·lectius, per tant, més generalista, que no pas de personalitzar la seva atenció. I, sobretot, s'ha consolidat una idea de l'estat del benestar més pròpia d'una relació entre consumidor i subministrador, que no pas de contracte social i polític entre ciutadans i governs en el si d'una comunitat on vivim plegats i que ha de posar l'accent en els drets, però també en les responsabilitats de tots i entre uns i altres. Apreciem un cert esgotament en aquest model per la confluència de diversos factors, com és l'impacte d'una forta crisi que té greus efectes sobre les persones, però no només. Certament, la crisi ha posat encara més de manifest alguns límits del nostre model social que s'expliquen, en bona part, per la insuficiència de finançament de la Generalitat, la caiguda dels ingressos, una actitud no prou proactiva front al frau i l'evasió fiscal, l'alt nivell de dèficit públic i un injust repartiment dels objectius de reducció de dèficit que el govern de l'Estat ens imposa. Podem afirmar que l'actual model ha esdevingut caduc, condicionat per les pròpies limitacions polítiques, jurídiques i econòmiques, de manera que ha quedat encotillat i sense gaire més recorregut. En canvi, han crescut les situacions de desigualtat i les posicions d'una part de la població s'han polaritzat. Més pobresa, més vulnerabilitat, més factors també de pobresa. I hem de ser conscients que no podem parlar encara de la sortida de la crisi si encara tenim un alt índex de pobresa, com tenim. En aquest sentit, la recuperació econòmica i la creació d'ocupació de qualitat ens ha de permetre reduir aquestes desigualtats, però és cert també que un primer element a considerar i a tenir en compte és que Catalunya lidera el descens de l'atur, així com la creació d'ocupació en forma d'increment de l'afiliació a la Seguretat Social. I s'imposa la necessitat de construir entre tots un nou model que blindi el benestar integral de les persones a partir del bé comú. Tot allò que ens cal i volem construir té una clara finalitat, que és posar les persones en l'epicentre de les polítiques, que cada cop hauran de ser més integrals. I és inevitable referir-nos al moment que estem vivint, perquè sempre que Catalunya ha tingut poder polític ha fet l'opció d'una nació socialment avançada. Per tant, no hi ha cap dubte que ara també ens orientem en aquest sentit i que ho fem clarament des del govern. Estic convençuda que l'assoliment d'un estat propi ens ha de permetre millorar i ampliar aquest estat del benestar, dotar-nos d'un marc normatiu, d'un sistema fiscal i dels organismes reguladors necessaris per incidir precisament allà on s'originen les desigualtats i avançar envers aquesta equitat i justícia social. I tot això volem fer-ho amb la societat civil catalana, motor de transformació social, cada cop més assertiva, més empoderada i disposada a assumir responsabilitat, de participar en la creació des del present d'un futur millor amb sòlides bases ètiques. La justícia social té en la igualtat d'oportunitats el seu principal catalitzador i actuar sobre aquestes causes estructurals per prevenir la reproducció de les desigualtats ens permet avançar cap a aquest ideal.
Per aquest motiu, cal apostar per l'aplicació d'unes polítiques predistributives com a dic de contenció o almenys de prevenció de les desigualtats socials, per tal que la posterior inversió social i redistributiva sigui menor i l'eficàcia d'aquestes polítiques major. Una combinació, per tant, de polítiques pre- i redistributives eficaces que tinguin un impacte anivellador. En aquest sentit, els principals reptes en matèria de protecció social, per tal de configurar una societat que sigui més justa i més igualitària, serien, en primer lloc, disposar d'un sistema de protecció que garanteixi el dret de tota persona a disposar d'uns recursos mínims suficients per cobrir les seves necessitats bàsiques. Sobretot ampliant l'acció protectora als col·lectius més vulnerables, famílies amb infants i persones dependents a càrrec o persones que ja no tenen cap ingrés ni cap prestació. També la simplificació del funcionament d'aquest sistema amb una excessiva compartimentació de les polítiques socials. La necessitat d'interrelacionar-les i d'integrar-les és total. Un exemple concret d'aquesta interrelació és la que es produeix en els àmbits social i sanitari. S'han fet passos importants en aquesta legislatura, amb experiències i en processos basats precisament en les necessitats de les persones, a partir d'una valoració integral per donar-les una resposta igualment integral. Un altre repte és incentivar encara més la participació de la ciutadania, atès que el futur de l'estat del benestar també depèn de que el seu funcionament sigui el més compartit possible i sentit com a propi. Per aquesta reformulació de l'estat del benestar sigui sostenible, cal un model econòmic que, a més de generar riquesa, que és imprescindible, sàpiga distribuir-la de manera equitativa, amb una correspondència adequada entre els ingressos tributaris i la despesa pública. Una societat cohesionada és una societat en què funciona l'ascensor social, i aquest no és un concepte passat de moda, sinó, crec que ben al contrari, cal reivindicar-lo més que mai, perquè del seu correcte funcionament se'n beneficiaran les classes mitjanes i les classes treballadores, que són actualment les més afeblides fruit de l'augment de les desigualtats que patim. L'actual marc competencial, jurídic, econòmic, ens fa més petits, ens pren capacitat de decisió i de maniobra, i qui ho pateix en primer ordre són les persones més febles. I és ben segur que hi ha persones que pensen que és agosarat afirmar que en una Catalunya independent es puguin garantir eines de progrés i de benestar i que es puguin resoldre positivament algunes de les dificultats amb les que aquest govern, però també governs anteriors, s'hi han trobat. Crec sincerament que no és agosarat, sinó que és possible, que és desitjable i que és del tot necessari. I més quan en el terreny de la protecció social, a la que m'estic referint, el nostre govern té competències per establir marcs d'actuació, mesures de foment, de suport, i és la voracitat recentralitzadora de l'Estat qui ho impedeix, i l'ofec sistemàtic des d'un punt de vista financer que ho dificulta encara més. Avui no pensava parlar de dades i de percentatges de reducció d'aquest finançament que prové de l'Estat, però en tot cas només recordar-ne una o dues. Entre els anys 2011 i 2015, la davallada en programes socials ha estat del 28,22% i l'Estat ha deixat de finançar 11 dels 16 programes socials que pertocaria cofinançar entre totes dues administracions. Saltar tots aquests obstacles ens permet l'opció d'una Catalunya molt més avançada. No és per casualitat que ens hem fixat sempre en models europeus com Suècia, com Dinamarca, com Holanda o Àustria, que són models de democràcia, de creixement econòmic i de progrés social. Ens fixem i volem per a nosaltres l'índex d'atur d'Àustria o el grau de cobertura de prestacions d'Alemanya i de política social de Dinamarca, tot plegat, evidentment, adaptat a les nostres necessitats i singularitats, sense ofec econòmic ni buidatge competencial. El nostre és un país que sempre ha apostat per la convivència i la cohesió, per un projecte col·lectiu, compartit, integrador, que no parteix de zero, sinó de mesures i pràctiques de democràcia participativa que goso dir que ens indiquen que anem en el bon camí, tot i les limitacions. I voldria posar alguns exemples d'allò que ja tenim, que hem fet o que estem elaborant. En primer lloc, l'aposta inequívoca d'aquest govern per la transparència, el servei de la bona gestió i la major confiança en la ciutadania, reconeguda pel principal organisme internacional amb una qualificació de 100 sobre 100. També l'estabilitat legislativa, el rigor en les lleis i normatives aprovades pel Parlament de Catalunya. Ahir, a la sessió de control al govern i al president,
el president del grup parlamentari de Convergència i Unió, en Jordi Turull, esmentava que al llarg d'aquesta legislatura s'hauran aprovat en el Parlament 48 lleis, 37 de les quals impulsades des del govern, i 20 decrets llei convalidats. Moltes lleis molt necessàries, necessàriament jo vull fer referència a les que tenen més a veure amb l'àmbit social, econòmic, com la llei de la formació professional o la llei del Servei d'Ocupació de Catalunya, la llei d'accessibilitat, la llei contra l'homofòbia o la llei per la igualtat efectiva entre dones i homes. I aquesta tarda, i aprofito que també està aquí la presidenta de la Federació Catalana del Voluntariat Social, amb l'aprovació de la llei del voluntariat per blindar el nostre model propi. La simplificació dels processos administratius adreçat als ciutadans, empreses i entitats. I la proximitat, un valor intrínsec, juntament amb el principi d'autonomia local, del nostre model descentralitzat, especialment en allò que fa referència als serveis a les persones, l'educació, la sanitat, els serveis socials. Però també disposem d'instruments que generen sistemes compartits de diagnosi, de determinació de prioritats i presa de decisions, amb diferents actors socials, econòmics i polítics. Antoni Espinal n'ha fet referència a algun d'ells. Voldria citar l'acord pel diàleg social permanent amb les organitzacions empresarials i sindicals del nostre país, el Pacte per la Infància i l'Adolescència, el Pla de Suport al Tercer Sector Social, el Pla pel Dret a l'Habitatge, el Pla Interdepartamental d'Atenció i Interacció Social i Sanitària, el Model de Serveis Socials Bàsics, en aquest cas amb les entitats municipalistes, en els altres casos amb les forces polítiques i les entitats més representatives de cada sector. I només són alguns exemples. I també, i crec que val la pena destacar-ho, l'èmfasi que posem en la formació en totes les etapes de la vida, amb un esforç molt important per millorar la capacitació dels joves, amb una ofensiva per l'èxit escolar. També la formació de les persones treballadores, de les que estan en situació d'atur, els nouvinguts, entenent que l'accés al treball és la principal eina d'inclusió social. I com a exemples de compromís i voluntat de treballar amb ambició i amb horitzó de futur per unes actituds noves pel benestar integral i pels drets humans, vull fer referència a 3 iniciatives. Podrien ser més. Totes elles són ben recents i s'han fet amb voluntat de canvi per millorar, de reflexió, d'aprofitar també escletxes competencials per posicionar-nos com el que som, un país proper, un país humà, sensible a les necessitats de les persones. La primera a la que vull fer una breu referència és la reforma horària, una iniciativa engegada per la societat civil, acompanyada des de la política, dins del govern, concretament pel Departament de la Presidència i pels grups parlamentaris en el si del Parlament de Catalunya, mitjançant una comissió d'estudi que precisament avui debat i aprova les seves conclusions. Molt resumidament, els horaris han patit una gran transformació, malgrat que el seu desfasament respecte a Europa té el seu origen amb la postguerra espanyola i cal un gran pacte per la seva reforma des del punt de vista de la cultura d'empresa, dels horaris, de l'organització del treball, però també del calendari escolar, de l'oci, dels hàbits de vida de les persones, de les famílies i els costums culturals. La reforma pot contribuir a millorar el benestar de les persones, augmentar la competitivitat de l'economia i evitar desequilibris de gènere, treballant amb què sobre les dones deixin de caure la doble, triple o a vegades quadruple responsabilitat amb la que sovint ens trobem. Una altra iniciativa, el Pla Nacional de Valors, que implica una reflexió profunda sobre la realitat de la nostra societat, impulsada pel govern i també de la mà de la societat civil. Una reflexió que parla del país que volem construir amb cultura cívica, amb foment del benestar integral, des del diàleg i que es construeix a partir de la igualtat de gènere, de la igualtat de relacions, que reconeix la diversitat i garanteix l'exercici dels drets fonamentals a totes les persones, perquè per damunt de les actituds els valors han d'orientar els processos de canvi com el que estem vivint. La tercera de les iniciatives, el Pla de Protecció Internacional de Catalunya, elaborat en col·laboració amb les entitats del sector i mitjançant el qual volem anar assumint els compromisos que ens corresponen com a país obert i solidari amb les persones que són perseguides per diversos motius als seus llocs d'origen. Encara tenim present a la nostra memòria l'acollida que l'any 1939 molts països, especialment Mèxic, van prestar als milers i milers de refugiats que fugien de la persecució franquista.
I el nostre pla s'ha elaborat malgrat no tenir les competències en el camp de l'asil que ostenta l'estat espanyol, ni els recursos que el propi estat o la Unió Europea disposa per treballar en aquest camp. Com és sabut, milers de refugiats encara arriben a perdre la vida intentant arribar a Europa en busca de protecció i des de Catalunya, on mai hem renunciat a ser solidaris, cerquem les vies per poder tenir, com a govern, com a societat, un paper real i efectiu al respecte. I encara més, i tornant a la referència que he fet abans a les lleis aprovades en aquesta legislatura, hem estat capaços de crear un marc normatiu en favor de la igualtat de tracte i la no discriminació, amb la llei contra l'homofòbia, amb la llei per a la igualtat efectiva entre dones i homes. I també quedarà a punt, per la propera legislatura, una llei genèrica per a la no discriminació. Crec que també és un orgull disposar, com a país i com a societat, de lleis tan avançades, de lleis tan pioneres que per sobre de tot situen la igualtat de totes les persones i la no discriminació. Si som capaços de fer tot això, si hem estat capaços de fer tot això i de plantejar-nos reptes com el que tenim al davant i de fer-ho plegats, societat civil, entitats, persones expertes, món acadèmic, món empresarial, vol dir que som capaços d'engegar un país entestat a reforçar l'atenció a les persones més vulnerables, a garantir uns nivells de vida adequats en termes de salut, d'educació, d'habitatge, de seguretat, però també empoderar-les a totes per proporcionar més qualitat de vida. Si això és així, i n'estic i n'estem convençuts des del govern, fem una crida a no tenir por, a rebatre el discurs interessat i decadent de la por, a il·lusionar-se, a reil·lusionar-se i a participar-hi. Tenim grans reptes al davant, entre els quals defensar la nostra identitat, defensar la nostra dignitat, els drets socials, en definitiva, a conquerir entre tots una vida millor. No és un repte senzill, ho sabem, però sí sabem que cal abordar-lo, que és el moment de fer-ho des de la política i al costat de la societat civil i que sabem com fer-ho possible. Moltes gràcies. Moltes gràcies, vicepresidenta. Anem cap al torn de preguntes. Com era d'esperar, la majoria fan referència a l'actualitat de les últimes hores, tot i que també n'hi ha algunes de l'àrea de benestar i família que les deixarem pel final. La primera, els companys de Ràdio 4, hauria o no de ser president del govern de concentració fruit del 27 de setembre el president Artur Mas? Ho diuen perquè aquest matí en Raül Romeva a diversos diaris i en ràdios està dient que d'això ja se'n parlarà. Sí? Endavant? Molt bé, no sabia si hi havia alguna pregunta més. No, de moment aquesta. Fem d'una a una, eh? Molt bé, perfecte. Bé, doncs aquesta pregunta fa referència a l'acord que s'ha signat entre els diferents grups o forces polítiques i les entitats sobiranistes, un acord que té com a objectiu fonamental fer el referèndum que no ens han deixat fer i si guanya el sí, i estem convençuts que pot ser així, dur a terme aquest mandat democràtic que vol dir culminar el procés de transició nacional fins al procés constituent, fins al punt del procés constituent. I això es basa en un acord de governabilitat que té una durada màxima de 18 mesos, que és explícit, que està basat en la confiança de les parts i que passa pel fet evident, i així també s'ha posat de manifest, també per altres actors principals d'aquest procés, passa pel fet que Artur Mas, que el president de la Generalitat continuarà exercint el paper de lideratge que li correspon, que correspon al president de la Generalitat conjuntament al Parlament de Catalunya. I estem convençuts que aquesta majoria hi serà i, per tant, aquest acord i aquest full de ruta es podrà desenvolupar d'acord amb allò que s'ha convingut. I insisteixo, això també s'ha posat de manifest i s'ha dit obertament per part d'altres actors principals d'aquest procés, en el sentit que és, en aquest cas, a Convergència Democràtica a qui li correspon situar el nom i proposar el nom del president del futur govern. Per tant, diguem-ne que ja està parlat d'aquest tema. Parlat i ben parlat.
En Marc Martínez Amat de RAC1 diu què farà la Generalitat si, com ha recordat el ministre de Justícia, l'Estat suspèn l'autonomia de Catalunya. Bé, estem davant d'unes eleccions a les quals els hi volem donar el caràcter de plebiscitari. Hem d'entendre una qüestió. Hi ha un front important i una tendència important a continuar visualitzant i considerant aquestes eleccions com unes eleccions ordinàries. I no ho són. I això ens ho trobem i ho veiem amb diferents exemples. D'una banda, amb uns atacs frontals i gens dissimulat que porten a les amenaces, com aquesta concreta a la que fa referència aquesta pregunta, en recordar l'article de la Constitució que preveu la possibilitat de suspendre l'autonomia de Catalunya. Aquests atacs, aquestes amenaces, nosaltres, des de la consciència ben tranquil·la i des d'aquest esperit constructiu que pretén arribar fins al final d'aquest procés i fer-ho plegats i fer-ho de la millor manera possible, davant d'això només podem que manifestar que no ens fa por, que no tenim cap mena de por i que al contrari convidem a les persones que realitzen aquest tipus de manifestacions i aquest tipus de declaracions a que no tinguin por a la democràcia, no tinguin por a les urnes i escoltar el mandat democràtic d'aquestes urnes. Potser aquesta amenaça del 155 de la Constitució seria factible que el volguessin dur a terme davant d'una DUI? Jo insisteixo en que el calendari, el full de ruta, aquest acord que s'ha presentat i que s'ha establert és molt clar respecte al que preveu i respecte al que persegueix. La celebració d'unes eleccions en clau plebiscitària, que vol dir que no són ordinàries i res del que estem fent és ordinari des d'aquest punt de vista. A partir d'aquí, un període per continuar treballant a partir del que seria una victòria, que entenem que serà clara i que hi ha autèntiques possibilitats de que sigui així, per treballar al llarg d'un període que està acotat en el temps per construir i per posar en marxa totes aquelles estructures d'estat que són necessàries. Aquest és el procés, aquest és el plantejament que nosaltres preveiem i que ha estat explicat amb tota transparència en els passats dies. Insisteixo que davant de les amenaces el que hem de fer és treballar encara amb més cohesió interna, amb més ganes i responent amb aquest plantejament de no tenir por ni cedir ni arrugar-nos davant de les amenaces, sinó ben al contrari, respondre amb que la democràcia, les urnes, no són cap problema, sinó que són la solució i que cal escoltar el resultat d'aquestes urnes, com es fa en tots els països democràtics i normals del món. Li va sorprendre que ahir Ramon Espadaler digués que ell entendria la suspensió de l'autonomia? Crec que des d'un posicionament democràtic com és el que té Unió Democràtica de manera indubtable, aquest no és un plantejament que s'hagi fet en termes de posar dubtes sobre el procés que estem vivint, la seva fortalesa i la seva legalitat. Crec que s'ha d'emmarcar, en tot cas, crec que era el marc d'una xerrada de característiques similars a la que jo estic fent avui aquí. En tot cas, jo diria que el que a mi no em sorprèn és que des de l'Estat es plantegi l'amenaça i la por com s'està fent des de fa molt de temps i en molts altres àmbits, adreçant-se precisament a aquells col·lectius que poden ser més vulnerables. M'estic referint, per exemple, a les amenaces que durant molt de temps s'han llançat envers els pensionistes en relació a les pensions, el risc que una Catalunya independent no pogués fer front a les pensions o a les prestacions, o més recentment, en un àmbit que conec prou bé, amenaces també o més aviat discurs de la por en relació a les entitats del tercer sector social davant de la defensa que fa el govern de Catalunya de les seves competències exclusives en serveis socials, de les sentències que una darrere l'altra i fins a 13 ens donen la raó pel que fa al que ha de ser la distribució, la territorialització dels fons del 0,7% de l'IRPF destinat a finalitats socials, el govern, també amb gran irresponsabilitat, actua difonent un missatge de la por envers les entitats. El que a mi no em sorprèn, el que a mi no m'estranya, és que l'Estat, davant un cert desconcert
opti per difondre aquest tipus de missatges. Tornem a parlar de la llista. Guardiola anirà a la llista, Lluís Llach diu que estarà disposat a fer el que li diguin. Què li falta a la llista unitària? Doncs el que té de molt potent aquesta llista unitària és el compromís de tantes i tantes persones, des de l'àmbit social, cívic, vinguin d'on vinguin, que fan un pas endavant i es comprometen en un moment històric amb el futur del seu país i amb els objectius de justícia social i de progrés social i de progrés nacional. Crec que no li falta res, és una llista que es visualitza clarament com una llista excepcional, unitària, transversal, molt potent, molt plural. Per tant, només veig que coses positives en aquesta llista, tal com està definida i tal com s'està interpretant per moltes persones, per molts sectors. Hi ha una pregunta molt curta. Què fem amb la CUP? Què fem amb la CUP? Referida si entra a la llista o no. Ja l'entenc. Bé, la CUP ha manifestat i no cal dir que és plenament legítim i jo diria fins i tot coherent amb els seus plantejaments de dur a terme la seva pròpia candidatura i el seu propi plantejament. Però hi ha molts elements en comú. El propi plantejament d'unes eleccions plebiscitàries, d'unes eleccions que no s'emmarquen en un marc i en un moment ordinari, no són aquestes unes eleccions autonòmiques, tradicionals, convencionals, com hem viscut fins ara, i això la CUP ho comparteix plenament. Per tant, el seu programa, la seva llista, està clarament enfocat en aquest objectiu d'eleccions plebiscitàries per tal de guanyar una majoria que sigui suficient per culminar el procés de transició nacional i arribar i assolir el procés constituent d'una Catalunya independent. Aquests són elements de màxima confluència, de màxima complicitat amb la CUP, que en aquest sentit compartim des de les posicions de la llista unitària. N'ha fet referència fa només uns minuts. Em sembla que l'expressió que ha fet servir és que les urnes no han de fer por. Per què fan por les urnes al govern espanyol? Doncs això, lògicament, els hi hauríem de preguntar amb ells. Li hauríem de preguntar al govern espanyol. A Catalunya les urnes no fan por i el president de la Generalitat, el president de Catalunya, ha manifestat en moltes ocasions, i així ho ha fet, que posarà a les urnes tantes vegades com calgui per poder decidir lliure i col·lectivament sobre el nostre futur. Sabem, i s'ha posat de manifest ja abans d'aquest procés, el dèficit democràtic que pateix el govern de l'Estat, i aquesta és una mostra més. Si les urnes fan por, si llegir els resultats de les urnes, però també tantes i tantes manifestacions, i no parlo en termes de manifestacions concretes, sinó de mobilitzacions massives, amb l'esperit cívic, propositiu, no cal dir democràtic que hi ha hagut a Catalunya, si això no se sap llegir i no es tolera en condicions de normalitat i de democràcia, tenim un problema. Millor dit, tenen un problema, però crec que aquesta pregunta se'ls hauria de fer amb ells, perquè des del nostre punt de vista, com he dit abans i com hem dit en moltes ocasions, les urnes, parar urnes, confrontar postures, llegir els resultats de tot procés electoral i a partir d'aquí respectar-ho al 100%, forma part de la nostra cultura democràtica i forma part de la plena normalitat amb què la immensa majoria de països i d'estats del món aborden aquestes qüestions. Davant dels conflictes de qualsevol ordre, davant dels conflictes polítics, la gent seu a taula, la gent civilitzada, la gent democràtica seu a taula, parla i aborda les qüestions. I davant també de la necessitat de comptar clarament els partidaris d'una o d'altra opció política, els països democràtics posen les urnes i a partir d'aquí es compten com volem fer nosaltres. Aquestes són unes eleccions que el caràcter plebiscitari vol dir, equival a poder-nos comptar amb tota claredat, a respectar el resultat. Això és el que farem i això és el que demanem que es faci també des de tots els àmbits. El president de Cantàbria, Miguel Ángel Revilla, va revelar ahir que el rei Felip VI li va dir que veu irreconduïble la postura del president Mas i el full de ruta. Fins on vostè sap com va anar la reunió entre el president Mas i el rei Felip VI? El que és bastant sorprenent és que les dues persones que
es van reunir ja fa alguns dies, em refereixo a Felip VI i al president Mas, no han fet cap declaració ni han parlat sobre el contingut d'aquesta trobada, que hem dit que s'emmarca dins les trobades que Felip VI està tenint amb diferents presidents de govern de comunitats autònomes. Per tant, trobo molt agosarades aquestes declaracions per part del president de Cantàbria, tot i que ens té acostumats. I també és sorprenent la quantitat d'experts amb gestualitat i amb lectura dels gestos que té l'Estat. Jo, com que no soc experta, ja ho dic amb tota humilitat, en gestualitat ni en llenguatge no verbal, ni parlo respecte a aquelles trobades, respecte a aquelles converses en les quals un no hi ha estat personalment, trobo que faríem bé de ser prudents tots i ho deixo aquí. Aquesta setmana s'ha vist com s'aprovava la llei de seguretat nacional. El president del Congrés deia que Rajoy segur que ho aturarà. Recordaven també que els embassaments, les portes estan una miqueta més amunt. Tot això és només un aperitiu del que passarà d'aquí fins al 27 de setembre? Bé, en tot cas nosaltres estarem molt amatents, no només en aquesta llei, sinó en moltes altres. Recordo les declaracions del conseller d'Interior, que a més està aquí present, en relació a una llei respecte a la qual no acabem d'entendre el seu objectiu ni la definició de conceptes com la seguretat nacional. Tenim molt clares quines són les nostres competències, les nostres responsabilitats, que exercim, jo crec, de manera modèlica, amb col·laboració i amb cooperació, com no pot ser de cap altra manera, des de les forces, en aquest cas, de seguretat pròpies, però també en col·laboració, com deia, amb d'altres, i el que estarem és amatents a la tramitació, que encara no ha finalitzat, en el Senat, i, evidentment, a la possible impugnació d'aquesta llei, si així es considera oportú, davant del Tribunal Constitucional. Ho hem estat sempre d'amatents, però és evident que en els darrers anys aquesta voluntat recentralitzadora que s'aprecia en molts àmbits, d'una manera molt clara, molt ofegadora, molt punyent en l'àmbit social, però també en aspectes com, en aquest cas, la seguretat, les emergències, també. Anem a fer ja la transició cap a temes de benestar i família. La Carme pregunta que vostè ha dit que 11 dels 16 projectes que hauria d'exportar finançament a l'estat espanyol no es compleixen. Entre aquests, pregunta si inclou la llei de dependència? No. La llei de dependència va a banda. Fixi's, per tant, si parlem d'un volum important d'aspectes que són essencials pel dia a dia de tantes i tantes persones, on l'Estat segueix un procés constant, continu, de desresponsabilització. Quan jo feia referència als 11 d'aquests 16 programes socials, parlava, per exemple, de programes que històricament han estat cofinançats per part de l'Estat, que tenen a veure, per exemple, amb programes de prevenció del maltractament infantil o de suport a les famílies amb infants a càrrec, o de suport educatiu als nens i nenes d'origen immigrant, i molts altres. També el programa que finança o finançava tot el que té a veure amb els professionals dels serveis socials, l'atenció als serveis socials. Aquests són alguns dels programes principals dels quals l'Estat s'ha anat retirant progressivament, o alguns directament ja estan a zero des del punt de vista del finançament estatal. La llei de dependència va a banda. La llei de dependència comptava fins fa uns anys amb 2 nivells de finançament, un dels quals va desaparèixer l'any 2011 i l'altre està patint una reducció també progressiva, que hem xifrat, que hem fixat en els darrers anys una rebaixa del 22%. Aprofito per recordar, deia, avui no portava moltes dades, però crec que és necessari segurament continuar-les explicant.
no per res, perquè és evident que el Govern de la Generalitat és responsable dins de les seves competències de l'atenció a les persones grans, a les persones en situació de dependència, a les persones amb discapacitat, com abans en parlàvem, i a tots aquells col·lectius que requereixen de suport i d'atenció per part de les administracions. Però aquella llei, aquella quarta pota de l'estat del benestar, aquella llei que naixia amb uns percentatges, amb unes previsions de finançament a parts iguals entre l'Estat i les autonomies, en aquest moment aquesta llei està en estat de caiguda lliure. Vull dir que el seu finançament en un 82% correspon en aquests moments a la Generalitat de Catalunya i l'aportació dels usuaris, de les persones usuàries, per la via del copagament és ja superior a l'aportació que fa l'Estat. Per tant, estem davant d'una llei que s'ha incomplert en els seus termes des del primer minut, però que, a més, encara ha anat davallant més en el seu finançament i que ha experimentat també canvis profunds en les regles del joc que el que han comportat és una pèrdua de drets per les persones usuàries, que manifesta una profunda deslleialtat amb els territoris, amb el conjunt de comunitats autònomes, conjunt, totes, no només amb Catalunya, evidentment, i que presenta, jo crec, errors de base fonamentals, com és, per exemple, el fet de no comptar amb la participació del món local, dels ajuntaments, dels consells comarcals i les diputacions, o de percebre l'àmbit social i l'àmbit sanitari, com abans comentàvem, i miro el conseller de Salut perquè n'és un ferm defensor d'aquesta interacció. La llei de la dependència, en canvi, els contempla de manera, efectivament, de manera absolutament diferenciada i separada. L'Artur Mercè, de l'Institut de Smart City, diu en tot aquest debat que hi ha ara sobre els nous horaris que hauria d'haver al país, s'hauria de tornar a l'horari que ens pertoca i no al d'Alemanya, que és el que va imposar, com abans vostè recordava, el règim de Franco? Estem situats, efectivament, en el fus horari d'aquella etapa tan fosca i tan trista, i això ha determinat tot un model i tota una organització horària que no ha estat gens permeable, gens sensible als canvis profunds que s'han produït en la nostra societat. I aquest és un moment, crec, imprescindible també per tenir en compte i per reformular. El fet que la iniciativa de la reforma horària, a la que abans em referia, compta amb unes reflexions i uns plantejaments i unes propostes que són certament, no diré novedosos perquè fa molts anys que se'n parla, però sí estan, crec, molt ben orientats, perquè tenen en compte el conjunt de sectors que necessàriament i de manera coordinada han d'anar avançant cap a aquesta reforma. Si només ens fixem en l'àmbit de l'escola, en el món educatiu, no ens en sortirem. Si això no va acompanyat d'un canvi de mentalitat, de les estructures del món de l'empresa i de les relacions laborals, de l'oci, de la cultura, del funcionament de les famílies, del repartiment de les responsabilitats familiars i les tasques domèstiques. Són molts aspectes que conformen un engranatge que ha d'avançar i s'ha de moure de manera molt sincronitzada. Però estic convençuda que el fet que aquesta societat civil, aquestes entitats han fet un plantejament seriós, el govern ha recollit el guà, el Parlament de Catalunya també hi ha treballat d'una manera molt proactiva i, com deia, avui és un dia, ho són tots els dies del ple i de tots els plens, però avui és un dia en què s'aproven iniciatives o conclusions o normatives que tenen especial importància de cara a les persones i de cara a aquest progrés que és absolutament incontestable, que s'ha de produir també en l'àmbit de la reforma horària. No és només el fus horari, són tots aquests sectors que han d'avançar, com deia, de manera coordinada, amb una finalitat i amb un objectiu últim, que és la qualitat de vida, que és el benestar des d'una perspectiva i des d'un punt de vista integral i també des d'un punt de vista d'igualtat d'oportunitats. Pregunten també què es podria fer perquè les televisions emetin els programes subtitulats en l'idioma original i en català. Bé, aquest és un plantejament que s'ha fet i que es practica ja de manera parcial
des de fa molt de temps l'aposta també per l'aprenentatge de llengües estrangeres. Ho comparo una mica el que deia fa uns instants respecte a la reforma horària. No tot passa per l'escola, no tot passa per l'ensenyament, que és evident que ha de continuar promovent com fa, perquè aquí s'hi ha posat un accent molt important en l'aprenentatge de les llengües estrangeres, perquè la competitivitat, la millora de les capacitats de les persones, afavorir el seu accés al món del treball en uns moments com aquest passa necessàriament pel coneixement profund, correcte de les llengües estrangeres. I hem de demanar el compromís de molts altres actors i de molts altres sectors. I en aquest sentit, els mitjans de comunicació i les televisions són un instrument adequat també i molt potent per contribuir en aquesta millora de la capacitació de les persones des d'un punt de vista de les llengües estrangeres. La Dolors Cabo, de l'associació Edith Rei, diu: per què no es parla mai de la baixa natalitat dels catalans que està lligada a factors socials? És una bona pregunta, però he de dir que sí que ho tenim en compte. Com no pot ser d'una altra manera, els factors demogràfics són imprescindibles per definir i per dibuixar les polítiques públiques presents i sobretot futures. La piràmide demogràfica, com l'hem anomenat moltes vegades. La baixa natalitat, però també l'allargament de l'esperança de vida. Per dalt vivim més anys, amb més complexitat, amb noves necessitats, i això necessàriament configura tant el repensar les polítiques des d'un punt de vista sanitari, però també aquelles polítiques des de la prevenció. Jo deia abans, el nostre estat, el nostre sistema, el nostre estat del benestar s'ha preocupat més de curar que de prevenir. Doncs amb aquest element de la prevenció hem de tenir en compte això. Pel que fa a la major esperança de vida, que té aspectes, jo diria, tots positius, però que ens obliguen a prendre decisions sobre aquesta atenció de les persones grans, però també des del punt de vista de la prevenció, i a tenir en compte, efectivament, la baixa natalitat i, per tant, l'impuls de polítiques familiars que siguin robustes. En aquests moments les limitacions pressupostàries això ho fan molt difícil, crec que en podem parlar amb tota claredat. La secretària de Família que està aquí fa que sí amb el cap i n'hem parlat molt d'aquesta qüestió, però és evident que el nostre país, amb els plantejaments de futur tan ambiciosos que es fa, té necessàriament de reflexionar sobre aquesta qüestió, posant l'accent en les polítiques de suport a les famílies des d'un punt de vista de la parentalitat, però també del suport, en aquest cas econòmic, especialment i de manera molt prioritària amb aquelles famílies amb fills petits, amb infants a càrrec i, com deia abans, també amb persones dependents a càrrec. La Glòria Pérez, de la Federació d'Entitats Catalanes per l'Adopció, fa dues preguntes. En una Catalunya independent, com i quan s'establiran convenis bilaterals amb els països en què s'està fent processos d'adopció internacional? I la segona, quan es signarà i ratificarà el conveni de l'Haia? Adopció internacional. Precisament, abans quan parlava de les lleis recentralitzadores, la llei de protecció de la infància i l'adolescència, un refregit de diferents lleis estatals que ja existien, es va aprovar fa ben pocs dies a nivell de l'Estat i és una llei que ens arrabassa les nostres competències en matèria d'adopció internacional i pretén tirar per terra un model que ha funcionat amb èxit des de fa molts anys. Per tant, les competències ja les tenim, insisteixo, l'experiència en matèria d'adopció nacional, però també internacional, també, que de fet ha estat model a seguir per moltes altres comunitats autònomes de l'Estat que no tenen un volum d'adopcions com el que tenim nosaltres. Disposem de l'organisme de l'Institut Català de l'Acolliment i de l'Adopció, que és qui té les competències en virtut precisament del Tractat de l'Haia com a autoritat competent per dur a terme aquesta tasca, i la llei espanyola recentment aprovada el que pretén és convertir-nos en una mera gestoria mitjançant la qual només podríem comunicar a l'Estat els informes d'idoneïtat sobre les famílies,
però no treballar de tu a tu, com hem pogut fer i com pretenem continuar fent amb els estats que es consideren òptims per dur a terme processos d'adopció internacional. Per tant, és un exemple clar aquest d'una competència que disposem, que hem exercit positivament i amb responsabilitat. En Carles Campuzano és un dels diputats catalans a Madrid que ha defensat aferrissadament aquest model i aquestes competències i ha llançat un SOS davant d'aquesta llei que és molt perjudicial per tantes i tantes famílies catalanes que ja es troben en un procés d'adopció. Clarament és una altra llei que haurem de batallar des d'un punt de vista polític, com s'està fent, però també des d'un punt de vista jurídic, convençuts que és un aspecte aquest, el de l'adopció internacional, que no ens hem de deixar, que no ens deixarem prendre i que, per descomptat, en una Catalunya independent, per la gestió, per l'experiència, per la bona feina realitzada, per la professionalitat de les entitats que s'hi dediquen, estaria plenament garantida i plenament garantit el dret de les famílies a partir del compliment dels requisits, evidentment, establerts a poder adoptar. En Xavier Lombrianes, també de l'associació Edip Rei, diu: creu que Madrid va respectar el dret a la vivenda amb el decret Boyer i el dret a la igualtat amb la llei contra la violència de gènere? Per què no es denuncia quan Rajoy diu que el que cal és respectar els drets de tots? Clar, davant de determinades manifestacions tan genèriques com aquestes, tots hi podríem estar d'acord, però després els drets de tots no es respecten, i no es respecten en l'àmbit de la vivenda, no es respecten des del punt de vista de la igualtat d'oportunitats, o no es respecten, com hem estat parlant a l'inici d'aquesta part de preguntes, des de la més elemental visió democràtica. És evident que hi ha hagut nombroses lleis i ara n'estem posant exemples. Hem parlat de la dependència, hem parlat de la llei d'infància amb la seva vessant d'adopció internacional i en podríem posar moltes i moltes més sobre la taula, les lleis educatives i tantes altres que no respecten ni el repartiment competencial ni respecten el més elemental principi, en aquest cas de la igualtat, com es feia referència en la pregunta. Jo crec que sí, que hi ha una tasca constant de denúncia des del punt de vista públic, però també, com hem de fer de manera endreçada, de manera ordenada, de recórrer amb totes les eines jurídiques i polítiques al nostre abast, totes aquelles normatives, i han estat moltes aquesta legislatura, que s'han impugnat, que s'han dut davant del Tribunal Suprem o del Tribunal Constitucional, depèn dels casos, en defensa d'allò que entenem que són no només les competències de la Generalitat de Catalunya, que hem de preservar per sobre de tot, sinó finalment en defensa dels interessos i dels drets de les persones. Demà l'Ajuntament de Barcelona farà un ple monogràfic per tractar la pobresa a la ciutat. De moment se sap que destinaran diners a l'habitatge social, que es vol un salari mínim de ciutat. Què n'aspira com a consellera d'aquest ple? Doncs més concreció, perquè el que hem conegut fins ara són uns plantejaments molt genèrics de mesures o de propostes de lluita contra la pobresa. El primer que he de dir és que a la ciutat de Barcelona s'hi ha fet molta feina, perquè aquesta és una prioritat de primer ordre de tots els governs, independentment del seu color polític o de la seva ideologia. I de la mateixa manera que des del govern de Catalunya hem dut a terme accions, hem reforçat programes que tenen com a destinatàries les persones que estan patint aquestes desigualtats i aquest alt índex de pobresa, com he dit abans, també ho havia fet la ciutat de Barcelona i esperem que ho continuï fent perquè la situació és complexa, efectivament, per les persones sense feina, per als infants en situació de vulnerabilitat, per les persones sense sostre, etc. He tingut coneixement de les mesures que es volen dur a terme en el ple de demà, efectivament, de demà divendres, i crec que són molt genèriques i no concreten massa, i de fet no ho dic jo, ho han dit la majoria de forces polítiques que estan a l'oposició a l'Ajuntament de Barcelona, que el que demanen, que el que reclamen és que es concretin les partides i les mesures. Allò que tantes vegades també se'ns diu a nosaltres quan fem plantejaments des d'un punt de vista de lluita contra la pobresa o les desigualtats, que és la concreció. A nosaltres això se'ns demana i hem tirat endavant un pla d'acció contra la pobresa i per l'exclusió social que el que contempla són mesures concretes, amb partides pressupostàries concretes, amb calendari
amb indicadors per fer-ne la seva avaluació i el seu seguiment i també amb indicació de cadascun dels departaments responsables de cada acció. I crec que així s'ha de funcionar i, per tant, crec que això també és exigible a l'Ajuntament de Barcelona. Hi ha dues preguntes ja per acabar. La primera fa referència a una informació que s'ha sabut fa pocs minuts. La formula l'Hisenda Colell, de la cadena SER, la Guàrdia Civil, acaba de tenir Jordi Sumarroca, fill del fundador de Convergència, d'un dels fundadors de Convergència, pels vincles que té amb l'alcalde de Torredembarra. Li demana una valoració. Doncs l'única valoració que puc fer és que haurem d'esperar a tenir més informació sobre aquesta detenció, sobre els suposats motius, perquè el que no podem és, a partir d'una informació periodística, jo també l'he llegit, a mi també m'ha arribat, però fer cap valoració ni que vagi més enllà de la prudència i d'esperar a conèixer causes i motius per si s'escau a qui li pertoqui, que crec que no ha de ser el govern de la Generalitat, doncs fer una valoració al respecte. I l'última, vostè és vicepresidenta des del 22 de juny a 3 mesos del 27 de setembre, amb cada vegada més declaracions, diguem-ne que interessants des de Madrid. Hi ha un moment millor per ser la vicepresidenta del país? Jo crec que ser membre del govern del teu país és fantàstic sempre. És un repte de primer ordre. Quan des de jove has cregut en la política i has cregut que les coses en aquest país podien canviar i podien anar millor i podíem aspirar a ser un estat lliure, independent, un estat que pugui dissenyar les seves pròpies polítiques i posar en marxa un plantejament que fa que els avenços des d'un punt de vista nacional i democràtic i social vagin junts, això és bo en qualsevol moment. Però, evidentment, i indubtablement, el moment que estem vivint fa que estar en el govern de Catalunya, en el govern del president Mas, jo crec que amb el departament, oi, o amb la competència que sigui, és un fet, doncs, crec que difícil d'explicar, però segur que tothom està entenent perfectament el que vull dir des del punt de vista de la il·lusió i del moment. Siguis vicepresidenta, siguis consellera de Benestar Social i Família, que és el que he estat i continuo sent, o des de qualsevol altre àmbit de responsabilitat. Moltes gràcies, vicepresidenta, per la conferència i per les respostes. Abans d'acabar, en nom del Fòrum Europa Tribuna Catalunya i dels patrocinadors, Assistència Sanitària i el Grupo Santander, té la paraula final Jordi Mabres, que és director d'Institucions a Catalunya del Grupo Santander. Bon dia a tothom. En nom de l'Assistència Sanitària Col·legial i de Banco Santander, agrair sincerament la presència de l'honorable consellera Neus Munté i dir que realment la seva capacitat de treball, de diàleg, el seu tarannà, el seu carisma, fa que sigui un autèntic privilegi haver comptat amb ella. Moltes gràcies per haver estat aquí, moltes gràcies a tots vostès, esperem pel proper curs i bones vacances.